Doncs bé, espectadors de l'Escènic, tornem a ser aquí a la secció de màgia i circ, teatre familiar. I avui estem molt contents perquè ara fa temps que no parlem de, del teatre familiar i ens visita el director artístic de la Fira Fit, que és una fira de la qual ja hem parlat aquí a, a l'Escènic diverses vegades i que és aquest, en aquest any té ocasió el 1 i 2 de juny a, la, a Montmeló. I tenim l'Agustí Coi, que com us deies, el director artístic. Agustí, molt bona nit. Què tal? Com bona estàs? Nit, bona nit. Estem molt contents aquí. La Mercè, ara tot just ara m'ho acabava de dir, que estem molt contents de que ens, ens vinguis a visitar en representació de la Fira Fitcamp, que, com us deia, té, té lloc del 1 i 2 de, de juny. I hi ha 20 espectacles sí. uh -huh. que podreu anar a veure per tota la família, per tots els públics. D'això i de molt més parlarem en aquesta entrevista. Sí, no? I a mi m'agradaria, com que aquest és un programa de divulgació de les arts escèniques, sobretot, Agustí, alguna persona que no hagi assistit hi ha una fira, tu com definiries el Fitcamp ben bé? Com li podries explicar? Bé, de fet, una fira és un mercat mm -hmm. és un mercat. Eh? malgrat que aquí en aquest cas del Fitcamp l'anomenem festival. No? Però de tota manera, una fira és un mercat. I un mercat que es va fer? Es va comprar, no? O sí, sigui, del que sigui. Clar, sí, un mercat sí. de roba o de verdures. De verdures, Pre, de fruita... Doncs aquí és el mateix. Una sèrie de persones ensenyen el producte, el producte que han fet l'ensenyen i qui li agrada el compra. Evident que vol dir això, que hi ha d'haver compradors, no? Si hi ha un producte que es ven, hi ha d'haver compradors. Per una banda hi ha compradors i per l'altra, evidentment, no, els compradors sol no n'hi hauria prou per donar un caire de festa eh, a tot aquest cap de setmana. Llavors sí que hi ha el públic en general, que és aquell públic que no comprarà l'espectacle, però sí que s'ho passarà bé i ho gaudirà amb tota la família. Que poden anar com a espectadors. Com a no? espectadors, sense, o sigui, sense un... necessitat de que comprin de Que comprin res. No. Simplement l'entrada. Ah, que ara veureu els preus i la veritat és sí. que són molt, molt, molt econòmics, són per tots els les butxaques, vull dir, és molt bé, és una, una oferta molt accessible. Mm. I, escolta'm, Agustí, 20 espectacles seleccionats del boi millor del teatre familiar de Catalunya, a companyies molt punteres, companyies molt bones de, de teatre per a tots els públics. Eh, Explica'ns una mica quines propostes hi hagi destacades, algunes estrenes que ens puguis comentar breument. Sí, a veure, de eh, tota manera són 20, el que fem, 20 propostes, eh, que dintre del que cap podríem dir que és, és una fira petita, és una fira petita, amb 20 propostes, perquè hi ha altres fires que ja passen amb 40 i 45 propostes. Però sí que és veritat que Montmeló, el, el, el format el format que tenim a Montmeló, és un format en el qual són poques les hores que, que podem fer representacions. Clar, es pot començar a les 11, però l'últim espectacle de la tarda et començarà a les 7 del vespre no? Vol dir que no és allò d'altes hores de la nit poder fer espectacles i llavors tot necessites molts més. En aquest cas vol dir que 20 espectacles o 20 companyies ja són difícils les de poder veure, eh? ja. perquè serien 10 per dia i és complicat de veure. Però bé, ja fem una garella que permeti que la gent pugui veure, si els interessa, doncs, 4 o 5 espectacles cada dia. Cada dia està eh? molt bé. Però vol dir que... Podrien ser més espectacles, podrien ser més companyies, però amb el format que hi ha a meló, 20 companyies és bastant. És perfecte, força. és ideal. Sí. Jo he de dir que jo he participat fins i tot al Fitcamp mm. i he anat diverses vegades també com a espectador, i és veritat, tens raó, que és una, és una, és una fira petita, és un festival petit, però sí que té molt d'encant, té mm. molt de carinyo, té, mm. està tot molt cuidat, molt artesanal, podríem dir, i, i també és part de, de l'oferta, de no? o sigui, és un, està tot molt proper. I fins i tot jo recordo que l'any que jo vaig anar hi havia molt de contacte també entre les companyies, els, el públic, els programadors, i això també és un Sí, un a sí, sí, això jo penso que és important, perquè... Uh, el que és més, més amb el món del teatre infantil o familiar, no? el que és més important potser és aquest contacte que les companyies puguin tenir amb les, amb les persones que llavors els portaran als clar, seus pobles. Clar. No? Això és molt important. I contestant a la pregunta que deies de què és el que tenim, uh -huh. home, és allò com una botic, una mica de tot, no? Saps? una, mica, una mica de tot. Llavors, no sols una mica de tots, sinó que, a més a més, una mica per totes les edats, també, no? Tenim un espai, un espai petitet, que estàs... aprofitem el casal de la gent gran, que hi ha un espai bonic, i allà fem espectacles per als més petits, per aquells que fins a 3 anys, eh? de 0 a 3 anys. Sí, Això és, bueno, una, és zero, una novetat, no sí. d'aquest any, és una novetat que sí. recupera el casal de jo em la. Sí, i penso que els de 0 venen bastant a dormir. A dormir. Eh? Eh? però, bueno, és una Molt lectura bé. més que es fa, no? Ja està bé que comencin, ja està bé que comencin perquè la veritat és que hi ha un problema després amb els nens avui dia, cada vegada més els nens i nenes de què se'n escapen dels teatres familiars abans d'hora, no? Clar. Entre les maquinetes, l'ordinador o el el, el forfaito, com s'ha dit? El, forfaito, el, fornite, i, el i tot això. Sí. És el fornite aquest, oi? Bueno, doncs tot això es fa que una mica marxin aviat. Eh? I és una llàstima perquè és important, les arts escèniques i sobretot el treball de, en directe és important. Bé, doncs el treball en, en teatre. Fem diverses coses. Eh, en aquest cas, aquest any està representat una mica tot, perquè tenim des del de, teatre visual fins al teatre de text, fins a l'animació, fins al circ, i evidentment està representat i molt representat la màgia. La màgia, no? molt bé. Curiosament, la màgia també està representada, en aquest cas, hi ha el Charlie Mack, sí. com a format gran, hi ha el... El Xema, el Xema també. com un format més petit, amb un espectacle molt especial que ha fet, i també hi ha un, una història que, és, que està molt bé, que és Hai, la pescadora de somnis, sí. que és eh, màgia, per pels més petits, o sigui... Mm -hmm saps? Allò no... Hem parlat, mira, m'agrada sí. molt que diguis això, perquè justament fa 15 dies el Miquel Crespi, el director sí. d'aquesta proposta, ens va demanar que, que mostréssim un vídeo i, i vam sí. parlar de l'espectacle i ho vam comentar amb els nostres espectadors. Sí. O sigui, que això també, aquest espectacle del que us parlàvem, el podreu veure amb un meló. Sí, i és curiós perquè, bé, jo vaig tenir l'ocasió de veure amb una altra fira, de fer la fira més important que hi ha a Espanya, que és Feten, a Gijón, el mes de febrer, i allà, allà varen poder veure i, i veure i amb, amb molt agradable sorpresa de que els nens petits els segueixen, perquè és clar, la màgia que fa evidentment no talla ningú, ni fa desaparèixer ningú, perquè no ho entendrien, però sí que fan un tipus de màgia que els nens ho van seguint, no? Vaig des de des de que fa un pal i convertiu en una flor, o bueno, aquelles coses que feu, no? Sí, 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 oh, però doncs però... això adequat pels nens molt està bé. Molt, bé. molt bé. També fem eh el tipus de de teatre, com te deia, de de visual, que en aquest cas és el O va i els pirates i punxots i altres bitxos que és teatre musical, que això m'ho havia deixat, Molt eh? bé. En o sigui, que ha de tot, sí. teatre musical, tenim, sí, una, circ, una, sí. màgia, sí, un, vull dir, una mica tot això tot. no tenim temps d'explicar totes no. les propostes, però no patiu perquè tenim la pàgina web del Fitcamp que és www.fitcamp.com, on podreu trobar, perdó, fitcamp.cat, on podreu trobar tota la informació, tots els espectacles, la graella de la que us parlava l'Agustí, les sí. possibles combinacions per poder veure quants més espectacles millor. Tot això ho poden trobar, veritat, si no m'equivoco, sí. Agustí, sí. a fitcamp.cat, que és la, sí. la pàgina web. La pàgina web, ben. sí. sí. Escolta, m'agrada molt perquè vaig estar veient la roda de premsa que, que vau fer fa uns dies, a Montmeló, i sí. a Montmeló, i me'n recordo que, que vas dir que el fitcamp té dues, dues Bassans, no? Per una banda que el públic gaudeixi del teatre familiar, uh -huh. però també el que ens has dit fa una estona aquí, que oferir la possibilitat de tenir un aparador de teatre familiar i sobretot que vinguin els programadors, que vagin uh -huh. programadors. No? Sí. Aprofitant ara que, que també aquest programa es veu per Canal Costa Catalana i que tenim tota la província de Tarragona, Vilafranca, Vilanova, eh, tots els possibles programadors que ens poden veure, gent que li agrada el món del teatre, els tècnics de cultura, com ho poden fer per venir? Convida'ls. Sí, això és entrar a la pàgina... Penso, penso, de tota manera, penso no sé si s'ha allargat una mica, perquè es tancava ja la inscripció. De tota manera, aquell que vulgui venir, que es posi en contacte amb, amb la pàgina web i, I, i l'atendreu. A veure, eh, nosaltres aquesta fira, com t'he dit, dintre de la seva modestia, el que pretenem és que sigui útil. Clar. A veure, uh, hi ha altres Fises a Catalunya, més importants, més grans, no? però sí que és veritat que la nostra autonomia és una autonomia en la qual hi ha una gran producció de teatre, i en teatre, totes les branques del teatre o el teatre familiar, uh, hi ha una gran producció. Aquesta gran producció té veritables problemes, que aquests veritables problemes, no sols amb la programació de teatre familiar, sinó també amb tot el teatre en general, tenen problemes per poder-ho ensenyar. A Barcelona doncs, hi ha molts teatres petits, hi ha moltes companyies que no poden estrenar perquè no, no hi ha espais, no? o espais molt, molt underground que en diuen. No? Però nosaltres el que estem intentant oferir és un aparador, en aquest cas serà petit, comparat amb altres serà petit, però és un aparador i sobretot un aparador útil. Útil perquè hi haurà 20 companyies en aquest cas que no hagueren pogut ensenyar el seu producte i l'ensenyaran, i a part d'això, és útil perquè nosaltres ens adrecem molt a aquell tipus de programador del nostre entorn, diguem-ne, de la nostra comunitat. Ja no pretenem, no pretenem sortir de, del nostre entorn i, per tant, aquell programador que podrà trobar amb les 20 propostes que hi ha, la major part són perfectament, perfectament, poder, les podrà portar al seu poble. Clar. Perquè és clar quan parlem d'un festival, de vegades, un festival es pot fer volar molts coloms, es poden fer portar molt... Si hi ha diners, clar, clar, clar si ha no és el diners. nostre cas, però si hi ha diners es poden portar coses molt grans, molt precioses, molt boniques, com és algun altre cas d'alguna altra fira de Catalunya, que és clar, llavors vas allà, jo oh, sé que és maco, això que és bonic, no? Però quan parlem de diners ja no ens entenem, quan parlem d'infraestructures. No es pot programar, no, entenem, no, és, no, es pot no programar, és fàcil de programar, o perquè o no venen ha... de lluny o són de les són de o perquè són uns catxets grans o infraestructures molt grans. Clar. En el cas de Montmeló, aquests 20, aquestes 20 companyies que vindran són 20 companyies perfectament, perfectament programables. programables. Molt bé, molt bé, doncs em sembla sí. una molt bona proposta i em sembla una molt bona iniciativa i, sí. i em sembla jo també com a companyia que soc, tot i que aquest any no, puc, no participo al, al Fitcamp, però sí que ho trobo genial i em sembla fantàstic. Sobretot, explica'ns una mica eh, com ha estat aquesta tria, perquè com hi ha hagut la resposta de les companyies, perquè vau fer la convocatòria i jo sé que cada any el Fitcamp agafa més embrancida, cada any hi ha més companyies que es presenten. I com ha estat la convocatòria i també com ha estat, que m'imagino que molt difícil, la selecció. Sí, això sempre, i sobretot això és la cari creu, perquè per una banda et fa gràcia que quan fas una proposta d'aquestes tinguis... Eh, doncs, molta eh, resposta. Molta resposta. Això és interessant, no? Ara també quan saps que tens, eh, estàs encursetat en una programació que no hi cap res més i són aquelles 20 propostes, doncs evidentment n'han de quedar molts pel camí, no? Clar. I això és el que sap greu. A veure, eh busquem, per, per una banda, la diversitat de gèneres i, per altra, evidentment, la qualitat. Eh? La qualitat, això és important. El que passa que, de vegades, quan has de dir una companyia que no pot venir perquè no hi cap, no? perquè jo no m'atreviria mai a dir-li una companyia és es que no vens perquè el teu espectacle és que és molt no? <laughs> això no m'agradaria perquè, esclar, al darrere de qualsevol, de qualsevol espectacle, inclús fallit, hi ha un esforç, unes I una hores, feina. una il·lusió, i tu no pots anar de rata sàvia dient allà això, no. Eh? no. En tot cas, no hi caben, i ja està. No? Vol dir que en aquest cas hem deixat pel camí propostes, no que no estessin bé, sinó que no hi cabien, simplement. I amb propostes que et sap greu, sap greu, perquè et sap greu, perquè entre altres coses saps que aquesta gent viuen d'això, no? I que els hi estàs negant un aparador. Però bé, bueno, clar, hi ha el que hi ha, no? Ah, clar, Vull dir, bueno, un altre a any... A més, exacte, un altre any hi haurà la possibilitat, hi haurà la possibilitat perquè hi ha qui s'ho agafa bé i qui no s'ho agafa bé. És clar, això hem tot, no? <laughs> Com tot. Molt bé, molt bé. I, escolta'm, també, sobretot, no se'ns pot oblidar que hi ha activitats paral·leles. No només hi ha la programació d'espectacles, que podreu veure, sinó que també hi ha dinars populars, que jo sé que funcionen molt bé i que són una autèntica festa, sobretot la Fida Wah, del, del diumenge. Sí, sí, eh? sí, això és una cosa que, que s'organitza. No, no hi tinc res a veure, jo, no hi tinc res a veure i participo i menjo fidelada, eh? <laughs> això, menjo... Sí, això sí, això sí. Això sí, però jo no hi tinc res a veure amb tot això. Però sí que eh, és interessant per una cosa, perquè amb totes les fires que vas, i així és que, que jo conec, no?, de vegades hi ha fires molt fredes, molt fredes en el sentit de la relació, no? I, en canvi, Montmeló és al revés. Exacte. És, saps? Vull dir, és, ho sé... Sí, sí, es veu molt, molt de prop tota aquesta relació. Allò que relació, diuen, pobrets i és... però alegrets, saps? Sí. I, i la veritat és que doncs hi ha un, unes, uns dinars populars, tant el dissabte com el metge, que em penso que bueno, per als participants i companyies i programadors és gratuït, però pels altres també és molt baratet. És eh? molt barat, són 8 euros només, ho tenim, sí, jo tinc sí, aquí sí, apuntat, sí. són 8 euros, i dona això la possibilitat de disfrutar, de gaudir d'un espai doncs, de comunió també, perquè s'ajunten doncs, els espectadors que potser acaben de veure un espectacle i dinen a la mateixa taula amb els actors que han interpretat aquell espectacle, amb la qual cosa és molt I sobretot també perquè té una cosa molt curiosa, molt meló, que és que aquests dinars populars, bé, no de vegades tenim fa vent, no de vegades fa massa calor, això és veritat, però <laughs> és no els, els problemes de, de fer les coses a l'aire lliure, no? Però ho fem en un entorn veritablement privilegiat. No sé si algú no coneix o coneix molt meló, però allà on es els dinars aquests és un lloc que es veu que era una finca senyorial de fa molts anys i ara ha passat en mans de l'Ajuntament, que es diu La Torreta, i en aquell entorn idíl·lic, eh? tot envoltat d'arbres i de gespa, doncs fem els nostres els nostres dinars, no? I això fa que, que hi hagi això, una, el que em diríem ara, un bon rotllo. Bon, bon rotllo. rotllo. Exacte. Això. No, no, aquí a l'escènic ens encanta el bon rotllo, sempre parlem nosaltres de, de bon rotllo, és el sí, que sí. busquem, sobretot. Parlar de teatre, parlar d'arts escèniques, però sobretot que hi hagi bon rotllo. I, i escolta, ens agrada molt aquesta proposta del FitCamp. Des d'aquí l'escènic doncs, us, us seguirem, estarem al tanto de tot el que passi. Sobretot dir-vos a vosaltres les, la pàgina web, que és www.fitcamp.com, i després també el preu de l'entrada, que és 3 euros als adults i 2 euros i mig als nens molt econòmic, molt barat, i les entrades les podeu comprar a la pàgina web www.entrapolis.com D'acord? Doncs, escolta'm, Agustí, amb això penso que ha quedat molt ben explicat tot. Eh, moltíssimes gràcies per voler venir aquí a l'escènic i per acompanyar-nos i, sobretot, tenim un petit detall del nostre patrocinador, ah, bé. Eh, del Ferrero Rocher. Home. I, sobretot, en fi, esperem que per molts anys que sigui un èxit el, el Fitcamp i l'any vinent us tornem a esperar aquí amb més doncs... propostes, amb més anècdotes i més Moltes novetats. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra col·laboració, pel vostre interès i gràcies per l'osequi que a més a més són d'aquells que no engreixen. No engreixen, no engreixen. No, no, no no, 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 són fantàstics, fantàstic. són màgics, fan màgia i no no engreixen, res. <laughs> <laughs> Molt bé. Doncs moltes gràcies Agustí i bé espectadors, no marxeu que seguim amb el programa.